tal? Molt benvinguts a tots i a totes a aquest programa cinquè ja del Pica Lletres des de l'Escola Municipal de Música de Victòria dels Àngels. En aquest cinquè programa m'acompanyen aquí a la meva dreta per part de l'Institut Gorgs, el grup B. Tenim a la Carla, a la Júlia i a la Judit. Un fort aplaudiment per aquesta presentació. I a la meva esquerra, per part de l'Institut Banús de Cerdanyola, tenim el Pol, a la Marina i a l'Albert. Un fort aplaudiment pel César. Bé, de seguida anem ja cap a començar el nivell 1, però abans us explico que, com bé sabeu, són 5 nivells. El nivell de dificultat anirà augmentant progressivament a mesura que anem avançant per totes les proves. Teniu cadascun de vosaltres una vida, 3 vides per equip, vosaltres mateixos us les repartiu, esperem que no les necessiteu, no? Però per si de cas, si us equivoqueu, aquí les teniu. Ara sí, vides repartides i explicada la dinàmica del concurs, podem començar amb el primer nivell, que és el nivell 1. I amb aquest nivell les paraules compten 10 punts. Començarem per aquí, per vosaltres. Aquestes paraules tenen com a màxim 5 lletres, verbs en infinitiu, recordeu, i no hi ha homòfons. Comencem amb la primera paraula. Venir, venir. Venir, V-E-N-I-R. Correcte. Pol. Alba, Alba. Alba, A-L-B-A. Correcte. Filla, filla. Filla, F-I-L-L-A. Correcte. Línia, línia. Línia, L-I amb accent tancat, N-I-A. Correcte. Meló, meló. Meló, M-E-L-O amb accent tancat. Correcte. I l'última d'aquest primer nivell, paper, paper. Paper, P-A-P-E-R. Correcte, molt bé. Acabem aquest primer nivell, de moment, ara podeu aplaudir, de moment suposo que vosaltres, de moment anem bé, aneu bé, no? De moment anem bé, per aquí també de moment anem bé, sí? Doncs donem pas al següent nivell, al nivell 2. Ara amb aquest nivell les paraules ja compten 20 punts, verbs continuem amb infinitiu i no hi ha homòfons tampoc. Comencem. Tulipa, tulipa. T-U-L-I-P-A. Correcte. Viarany, viarany. Viarany, V-I-A-R-A-N-Y. Correcte. Malaltís, malaltís. Malaltís, M-A-L-A-L-T i amb accent tancat, S. Correcte, molt bé. Purament, purament. Purament. P-U-R-A-M-E-N-T. Correcte. Última per vosaltres d'aquest segon nivell. Inflar, inflar. Inflar. I-N-F-L-A-R. Molt bé. I l'última ja d'aquest nivell. Lírica, lírica. Lírica. L i amb accent tancat. R-I-C-A. Lírica. Molt bé, correcte. Fort aplaudiment per tancar aquest nivell. I ara, amb aquest nivell 2 finalitzat, passem a l'embarbussament. Us dono una targeta per equip. Ho heu de llegir. I heu de triar algun de vosaltres, algun de l'equip, és l'encarregat de llegir vocalitzant bé i amb bona pronunciació aquesta frase. Són 25 punts. Quan ho tingueu, no cal córrer, o sigui, poc a poc. I quan vulguis, Carla? Digues dues dagues, digues dues dames i dues dagues. Molt bé, 25 punts. Sumem 25 punts. Es pot aplaudir? Podem aplaudir? Ara vosaltres, també, poc a poc, sense pressa. Endavant. Què ingenu, què és l'Eugeni i quin geni té l'ingenu de l'Eugeni? Molt bé.
Doncs tots els equips sumen aquests 25 punts i ara passem al nivell 3. Amb aquest nivell les paraules ja sumen 30 punts, continuem amb els verbs en infinitiu i tampoc tenim homòfons. Comencem, Carla. Emmalaltir, emmalaltir. Emmalaltir, E-M-M-A-L-T-I-R. Incorrecte, entre les dues L's hi va una A que t'has menjat. I traiem la primera vida, però no passa res. Un aplaudiment també per aquest equip, perquè estan molt bé. Continuem. Frigorífic, frigorífic. Frigorífic, F-R-I-G-O-R-I amb accent tancat, F-I-C. Correcte. Júlia, el teu torn. Giratòria, giratòria. Giratòria, G-I-R-A amb accent obert. Incorrecte, la vocal que porta accent és la següent, la O, i sí, és obert. No passa res. Veiem aquesta vida. I continuem. Amb tu, és el teu torn. Immerescut, immerescut. Immerescut. I-M-M-E-R-E-S-C-U-T. Correcte. Última paraula d'aquest nivell per vosaltres. Martelleig, martelleig. Martelleig, M-A-R-T-E-L-L-T-S. Incorrecte, t'has equivocat. Després de les dues L's hi va una E, una I i una G. Gairebé, però bueno. I ara sí, l'última paraula d'aquest tercer nivell. Vidrieres, vidrieres. Vidrieres, V-I-D-R-I-E-R-E-S. Molt bé, correcte. Molt bé, doncs hem acabat aquest tercer nivell i ara, si esteu preparades, esteu preparades? Sí, per aquí també, anem per l'endivinalla. Ara, en aquesta prova, són 25 punts que estan en joc. Llegiré dos endivinalles, primer una, després l'altra. I també es medeix una mica l'habilitat. A veure qui va més ràpid i prem el pulsador. Qui s'equivoqui, farem rebot i passarem a l'altre equip. Comencem? Comencem. Primera. Sense mullar-se els peus ni el cap, neix entre aigua i llum i fa un bram profund després de veure el cel tallat. Torno a repetir una altra vegada. Sense mullar-se els peus ni el cap, neix entre aigua i llum i fa un bram profund després de veure el cel tallat. Fem silenci, sisplau, al públic. Si ho sabeu, mira, per aquí, ho tenen? El tro. A veure, quina és la resposta? El tro. A veure, el tro. Correcte. Molt bé. 25 punts que se'n van cap a vosaltres i atenció perquè encara ens falta una altra endivinalla. Una mica de silenci per llegir-la, sisplau. Som-hi. Puja paret amunt amb el bagul al cul. Puja paret amunt amb el bagul al cul. Què podria ser? Sí? El cargol. El cargol. Resposta, comprovem. Correcte. Molt bé, aquesta prova de l'endivinalla, 25 punts per cada un dels equips. I anem a fer el recompte de veure quina quantitat de punts heu aconseguit fins ara. Anem a veure què ens diuen. El grup B de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara un total de 140 punts. I l'Institut Banús també de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar-ne un total de 230. Molt bé. Molt bé, tots dos. Suposo que esteu contentes de moment, no? Per aquí també esteu contents? Com està anant?
Nerviosos, que abans em dèieu, estem una mica nerviosos. Ara hi ha més tranquil·litat, no? I per aquí també més tranquil·litat o encara continuen una mica els nervis? Sí? Més tranquil·les. Doncs, preparades per passar de nivell? Esteu preparats, també vosaltres? Doncs passem al nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Doncs amb aquest nivell, recordeu que les paraules ara ja sumen 40 punts, comencen a ser paraules una mica més llargues, de com a màxim 12 lletres. Verbs en infinitiu, però també poden haver-hi formes conjugades. Comencem per tu, Carla. Si necessiteu ajuda perquè hi ha alguna paraula que no enteneu, a més de repetir-la, podeu demanar i jo us faré una definició, us l'explicaré. Comencem. Inexpressiu. Inexpressiu. Ajuda. Que no expressa res. Inexpressiu. Inexpressiu. Repeteix una altra vegada. Inexpressiu. Inexpressiu. A veure, digue-ho. Inexpressiu. Expressiu. La paraula és inexpressiu. Yeah. Inexpressiu. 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 Molt bé, correcte. Correcte. Paraula per tu, Pol. Salamandra. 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 Correcte. Júlia. Descendència. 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 Incorrecte. Ho has dit bé, però has dit dues vegades la lletra N i aquesta paraula només en té una. Has dit dues vegades la N, com han comentat, quedes eliminada, però no passa res perquè continuem. Un aplaudiment. Aplaudiment. No passa res, queda eliminada, però encara estem a punt de terminar el nivell 4 i encara podem continuar. Com ja sabeu, i com us expliquem abans de començar el programa, quan deixeu una paraula a la meitat, l'heu de reprendre pel lloc, immediatament pel lloc on us heu quedat. En aquest cas, la N ja l'havies dit i l'has dit un altre cop. Bé, continuem. Continuem amb aquest nivell 4. I la paraula és violinistes. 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 Correcte. Darrera paraula per vosaltres d'aquest quart nivell. Sofisticada. Sofisticada.
sofisticada, S-O-F-I-S-T-I-C-A-D-A. Correcte. I l'última paraula d'aquest nivell, sacsejaríeu, sacsejaríeu. Si vols ajuda? Sí, ajuda. Condicional. Vosaltres agitaríeu alguna cosa movent-la alternativament en dues direccions oposades. Sacsejaríeu. Torno a repetir la paraula? Sí, sisplau. Sacsejaríeu. Sacsejaríeu. S-A-C-G-E... Incorrecte. Després de la C hi va una S. No passa res. Retirem aquesta vida, però no passa res. Un aplaudiment per tots dos. I hem arribat ja al final d'aquest nivell 4 i anem a fer la frase feta. Ara, a continuació, jo us llegiré un context i m'haureu d'explicar dins d'aquest context què és el que vol dir la següent frase feta. Vale? Comencem amb vosaltres. Són 25 punts i si no ho sabeu farem rebot a l'altre equip. El context és: jo no he fet res dolent. Estic farta de ser el sac dels cops. Què vol dir ser el sac dels cops? Són 25 punts. Vosaltres també aneu... Heu tenit vosaltres? A veure si elles... Sí? Quina és la resposta? Sé qui rep sempre la culpa. A veure, anem a comprovar. Correcte, molt bé. 25 punts per vosaltres. Següent frase feta. Ara per l'altre equip. El context és: no m'agrada que li donis corda a ton pare. Ja parla prou sense que ningú li digui res. Què vol dir donar corda a algú que parla? Aneu també vosaltres pensant-ho? Perquè són 25 punts, ho teniu ja? Teniu la resposta, quina és? Donar conversa. Donar conversa és la resposta. Seguir-li la veta, no? També podríem sí, dir. També. Anem a comprovar, a veure si és correcte. I correcte, molt bé. 25 punts i 25 punts. I ja podem començar el darrer nivell, que és el nivell 5. Doncs ja estem al nivell 5, ara recordeu que les paraules són 100 punts. Són més difícils, però 100 punts valen. O sigui que heu d'anar per totes ara. Comencem per tu, Carla. També el mateix que abans, si necessiteu ajuda, m'ho podeu demanar. Homenatgéssim. Homenatgéssim. Ajuda. Imperfet de subjuntiu. Nosaltres retéssim homenatge a algú. Homenatgéssim. Pots repetir la paraula? Homenatgéssim. H-O-M-E-N-E-T-G. Incorrecte, la vocal que hi ha entre la N i la T no és una E, és una A. No passa res. Un aplaudiment per la Carla, del seu equip. No passa res, Judit. Continues tu, Judit, ara no ens posem nerviosos. I continuem. Venim per vosaltres. Silenci, sisplau, perquè puguin escoltar bé la paraula. Indiferenciada. Indiferenciada. Ajuda. Que no és diferenciada d'una altra. Indiferenciada. Indiferenciada. I a veure, torna'l a dir, la paraula és indiferenciada. Que no es diferencia d'una altra. Indiferenciada. I-N-D-I-F-E-R-E-N-C-I-A-D-A. Correcte, molt bé. Judit, per tu. Silenci. Salmonicultura. Salmonicultura. Ajuda. Silenci, sisplau. Cria de salmons o truites de riu amb finalitats comercials o de repoblació. Salmonicultura. Salmonicultura. S-A-L-M-O-N-I-C-U-L-T-U-R-A. Molt bé. Continuem.
atenció a aquesta paraula. Prestidigitació. Prestidigitació. Ajuda. Art del prestidigitador, és a dir, de la persona que fa jocs de mans que exigeixen una gran agilitat de dits. I per repetir la paraula? Prestidigitació. Prestidigitació. P-R-E-S-T-I-G-I-D... Incorrecte, t'has fet un bonic que és invertir l'ordre de dues síl·labes. Primer va D-I i després va G-I i tu ho has dit a l'entrevés. No passa res, encara tens una altra vida més i venim per tu. Judit, com ho estàs portant? Bé. Vale, vinga. Silenci, perquè senti bé la paraula. Quadrimestrals. Quadrimestrals. Ajuda. Que succeeixen amb una periodicitat de 4 mesos. Quadrimestrals. Quadrimestrals. Q-U-A-D-R-I-M-E-S-T-R-A-L. Al S. Molt bé. Molt bé. I ara ja sí, l'última paraula per acabar aquest darrer nivell. Anem amb tu, Albert. I la paraula és silenci, sisplau. Silenci. Sisplau, que si no... La paraula és remuneratòria. Remuneratòria. Ajuda. Que serveix per remunerar, és a dir, per pagar algú el treball que ha fet, els serveis que ha prestat. Remuneratòria. Remuneratòria. Sí. R-E-M-U-N-A... R. Incorrecte, anaves molt bé, però la vocal que hi ha entre la N i la R és una E, no pas una A. Has dit una A. No passa res. Hem arribat ja al final d'aquest nivell 5. Us podeu aixecar perquè anem a escoltar, us podeu aixecar perquè ja hem acabat i anem a escoltar a veure quina quantitat de punts heu aconseguit. Quina quantitat, com creieu que ha anat? Vosaltres us han eliminat una mica abans, però com creieu que ha anat? Sí. Us he vist una mica com, oi que sí, quan us han eliminat, o no? Sí. Home, clar. Però ara que ja hem acabat i la Júlia també ho ha fet molt bé perquè s'ha acabat ella sola. La Judit. La Judit. Què? Bueno. Esteu contentes? Sí. Ara sentirem sí, la puntuació, sí. Però contentes. I vosaltres per aquí, què? També? Sí. Bé? Us heu aguantat els tres? Sí. Fins al final? Contents. Doncs ja tenen la puntuació, anem a escoltar a veure quina és la puntuació que ha fet cadascun de vosaltres. El grup B de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar un total de 445 punts. Molt bé. I l'Institut Banús, també de Cerdanyola del Vallès, ha aconseguit sumar-ne un total de 435. Content, no, amb la puntuació? Una mica de silenci perquè encara no hem acabat, eh? Encara no hem acabat. Ara anem a escoltar a veure a quina posició, com està el pic ranking. Anem a escoltar-ho. El grup B del Sant Gabriel de Ripollet està en quarta posició del nostre pic ranking amb 475 punts. En tercera posició trobem el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Institut l'Estatut de Rubí amb 540 punts i en primera posició, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Ara sí, moltes contents, no? Tot el públic hem vist que està molt content també de la puntuació que heu fet, doncs fins aquí hem arribat i amb un fort aplaudiment, tal i com abans mostràveu, ens acomiadem d'aquest programa.